Com dones feedback a la IA, diu molt de com treballes. Quan corregeixes bé a la intel·ligència artificial, no només millores la resposta, et defineixes com a professional. Si dones feedback d'ego, tipus no serveixes, fatal, o fes-ho millor, li dones zero direcció a la IA. En canvi, si li dones feedback professional, li poses concreció, criteri i un pas següent clar, tot canvia. Posem un exemple de to. Has utilitzat un to massa venedor. Vull un text més didàctic i sobri, sense emojis. Un exemple d'estructura. Dóna'm 3 punts i una crida a l'acció, amb màxim 120 paraules. I un exemple de precisió. Aquesta informació és de 2022. Actualitza-la amb fonts del 2025 i marca-ho com a incert si no pots. Per recordar-ho, pensa en aquest patró. Situació, on falla en una sola frase. Comportament, què canvia donant una instrucció clara. Impacte, perquè importa també en una frase. I el següent pas, què ha de fer ara, d'una manera molt concreta. I a tu, què t'agradaria corregir més sovint? El to, l'estructura o la precisió? Deixa'm uns comentaris.